En aquest videotutorial us anirem a explicar com generar una activitat de georreferenciació, en concret els carrers de lletres. En primer lloc, el professor haurà de crear un mapa a la pàgina de portal YourGMap. Tal com estem ara, l'adreça és www.yourgmap.com. Un cop a la pàgina del portal, accedireu a crear el primer mapa, tal com tenim en aquests moments. Posem un nom al mapa, que pot ser el nom de la població que anirem a analitzar. Res de Manresa, en el nostre cas. I creem el mapa. Creat el mapa, el que caldrà fer, haurà de fer el professor, és publicar. Aleshores, clic sobre priorització i publicar. Posarem un nom d'usuari, que pot ser el nom del centre o un nom que sembli representatiu, posarem una contrasenya i posarem el correu. I a continuació, doncs, procedirem a actualitzar. Un cop el professor hagi creat ja el mapa, facilitarà als seus alumnes el nom d'usuari i la contrasenya. I amb aquest nom d'usuari i contrasenya, tots els alumnes podran accedir al mapa creat pel seu professor. En aquest cas fem la validació i podrem provar que podríem crear nous mapes, però el que és aconsellable és situar els diferents carrers d'escriptors i escriptores dintre del mateix mapa. Per tant, accedirem al mapa de carrers, en aquest cas de Manresa. I en el mapa de carrers, i la possibilitat que tenim és d'afegir una nova localització. Clicarem sobre nova localització i tenim el formulari per omplir sobre cada localització que vulguem fer en el mapa. Com que el nostre objectiu és localitzar carrers dedicats a escriptors o escriptores i encara no sabem en quin situarem, per tant, inicialment no omplirem el nom ni la localització, sinó que cridarem al mapa. Un cop haguem obtingut el mapa, ens desplaçarem fins a la ciutat. Tot amb el mateix ratolí ens anirem desplaçant. Inicialment centrarem a la península, pujarem el zoom, anirem desplaçant el mapa centrant i canviarem. Recordem que la població és Manresa, per tant anirem centrant la població de Manresa en el mapa, anirem augmentant el zoom i així successivament anem centrant, anirem augmentant el zoom fins a obtenir, ja anem veient carrers de la ciutat de Manresa, cada vegada anirem augmentant el zoom fins al màxim. En aquests moments ja tenim el màxim d'ampliació possible. A continuació podem veure que hi ha noms que clarament són geogràfics: el Bruc, Passeig Pere III, dedicat a Reis, carrer Circunvalació, carrer de Casanova, però veiem, per exemple, que també tenim carrer d'Àngel Guimerà, que podria ser un nom de persona, que podria ser un escriptor. Bé, per tenir la seguretat que correspon a un escriptor, ens ajudarem de la Wikipedia. Per això, un cop tenim el nom del carrer, accedirem a la Wikipedia. Ja estem a la Wikipedia, ca.wikipedia.org, i en l'espai de cerca inclourem el nom de l'escriptor, intentem escriure amb els accents corresponents i podrem veure que ens apareix d'Àngel Guimerà i Jorge, que fou dramaturg i poeta. Per tant, tenim la confirmació de que és un escriptor, com ens indica aquí, que va néixer a Santa Cruz de Tenerife perquè els seus pares eren originaris del Vendrell. Farem una petita ressenya de l'escriptor que inclourem en el formulari del mapa. De nou, en el mapa seleccionarem quina icona farem per identificar les localitzacions. En el cas del projecte dels carrers de lletres farem servir les cases, si és un escriptor blava i si és una escriptora rosa. Cliquem sobre la casa de color blau i ja podem anar al carrer i sobre qualsevol punt del carrer clicarem el ratolí perquè ens afegeixi el punt. Com veiem, ja ens ha afegit la localització i les coordinades del punt escollit. Si baixem una mica en el formulari, tenim l'espai per afegir el text que haguem localitzat a la Wikipedia. Ja tenim el text escrit. A continuació hi afegirem una imatge, un petit
tros de l'obra i finalment el nostre nom com a autors d'aquesta fitxa. Aquí, en la part inferior, tenim el format que hem d'incloure per la imatge. Per això, anirem a la Wikipedia a localitzar l'adreça de la imatge. A la Wikipedia hi ha una imatge d'Àngel Guimerà. Clicant el botó de la dreta tindrem la còpia de la ubicació de la imatge. Doncs, un cop tenim l'adreça, tornem al nostre mapa i afegim aquesta adreça a la part final de la nostra descripció. Com ens indica el format, amb l'exclamació aconseguirem que es visualitzi aquesta adreça com a imatge. Clicarem l'exclamació per acabar i les dimensions 80, exclamació, i 120. 80 d'amplada, 120 d'alçada. A continuació anirem a afegir un tros de l'obra d'Àngel Guimerà. Des de la mateixa pàgina, a la part final de la Wikipedia, tenim el llistat d'obres. Podem intentar localitzar-ne alguna representativa, per exemple, Santa Espina, i fem el primer estrofa. Copiarem i de nou enganxarem en el nostre formulari. Podem donar-li una mica de correcció i finalment posarem el nostre nom com a autors. En aquest cas serà per acabar. Ens hem de recordar que hem deixat en blanc el títol. El nom serà del carrer Àngel Guimerà. La localització serà Espanya, Spain, i la ciutat de Manresa. Ja podem clicar sobre el botó de crear, amb el qual ens haurà afegit l'actualització, com veiem aquí, sobre el mapa. Si ara podem veure com queda publicat, clicarem sobre la previsualització publicació. Com podem veure, aquí tenim ja el mapa amb la localització. Sí que ens apareix la fitxa amb les dades que nosaltres hem introduït. Si es van afegint més punts dels diferents alumnes del grup, es veuran sobre el mateix mapa. En el mateix lloc trobareu l'adreça que hem de posar per poder veure el mapa de manera ja completa. Clicarem sobre l'enllaç i veurem que aquesta és l'adreça que cal incloure per poder veure el conjunt de localitzacions fetes sobre el mapa. Finalment, cal recordar que si anem al mapa sobre les localitzacions, trobareu la possibilitat d'exportar les dades que hagueu treballat. Per tant, clicant sobre exportar, podeu copiar aquest fitxer i enviar-lo o enviar la seva adreça fins al projecte de Carrers de Lletres.